Molt bones, soc l'Albert Boada, responsable comercial de Central Caravan & Camper. Avui us intentaré fer una mica d'explicació sobre com s'apliquen els impostos i tots els temes fiscals en els vehicles camper tipus autocaravana. És un tema que genera molts dubtes perquè hi ha hagut diferents canvis en els últims temps, sobretot normatius a nivell d'emissions, i això té un efecte sobre el preu final que paguem sobre un vehicle. Pels que vulgueu veure ràpidament com es calcula, us faig un càlcul ràpid i després m'extenc en l'explicació. El càlcul ràpid és que nosaltres tenim un preu base d'un vehicle, que és el seu preu net sense impostos, que posaré com a exemple un preu de 40.000 euros. En aquest preu hi hem d'aplicar primer l'IVA, en aquest cas un 21%, que serien 8.400 euros, i després hi hem d'aplicar l'impost. L'impost també s'aplica sobre la base, per tant, es multiplica sense comptar l'IVA. Aquest impost, actualment, en la majoria de motors que tenim al mercat, motor de Fiat Ducato, el Multijet, motor de Citroën Jumper, de Peugeot Boxer, de Ford Transit, tots aquests motors majoritàriament estan en un tipus fiscal que correspondria al 6,8%. Aquest és el tipus que estem aplicant avui en dia. A partir de l'any vinent, el tipus que aplicarem a Catalunya serà l'11,2%. Què vol dir això? Que tenim una pujada de més d'un 4% i aquest increment aproximadament sobre el preu que estàvem parlant, per exemple, un vehicle que tingués un preu base d'uns 40.000 euros, podria ser entre 1.700 i 2.000 euros. Aquesta serà la diferència en el públic. Llavors, aquesta que és una primera explicació, ara passaré a detallar-la, per què ha passat això i com es calcula tot. Per entendre tot això hem d'explicar dues coses. Una, què és l'impost? En diem impost de matriculació, tot i que tècnicament es diu impost especial sobre determinats mitjans de transport. És un impost que s'aplica sobre tots els vehicles de combustió, sobre tots els vehicles de motor, i que bàsicament en tenen exempció els professionals, que siguin taxistes, empreses i de lloguer i coses d'aquest tipus. També tenen exempció d'aquest impost totes les persones amb minusvalia, amb discapacitat superior al 33%. La resta està subjecta a aquest impost. La normativa de l'impost no ha canviat, és la mateixa des de fa més de 15 anys. El que ha canviat és com calculem les emissions. Aquest impost, el que grava concretament, són les emissions contaminants de diòxid de carboni, el que coneixem com a CO2, gas que provoca l'efecte hivernacle. Això ve regulat a nivell europeu, hi ha uns sistemes de càlcul. El sistema de càlcul que hem estat aplicant fins a l'any passat, fins al 2019, era el sistema NEDC. Era un sistema que, com sabeu, va portar al Volkswagen Gate tot el que va ser la polèmica de que les grans automobilístiques preparaven els vehicles tècnica i tecnològicament perquè donessin unes emissions molt baixes en laboratori, però després en circulació real les emissions eren molt més altes. Això va provocar l'entrada d'un nou sistema de càlcul amb la normativa europea Euro 6, que és el sistema harmonitzat de testeig de vehicles. En aquest sistema les proves són en circulació real. Això vol dir que les emissions que donen actualment i que ens constaran a les fitxes tècniques són molt més altes. Això va entrar en vigor amb la normativa europea Euro 6D, que va promulgar-se al setembre de 2019. Tot i això, a l'estat espanyol hi ha una moratòria en l'aplicació fins a l'1 de gener de 2021. Vol dir que des de setembre de 2019 que es va aplicar fins a l'1 de gener de 2021 hem seguit aplicant els càlculs de valors antics i per tant seguíem amb els tipus baixos. Per entendre com s'aplica aquest impost, hem de diferenciar primer els vehicles en dues grans categories. D'una banda, el que en diem vehicles de treball i de l'altra, vehicles d'oci. Els vehicles de treball són aquells furgons, que són furgons tancats d'empreses, o els vehicles que en diem mixtes, que pot ser una Volkswagen Transporter, una Renault Traffic, una Ford Transit, que són vehicles que es poden utilitzar per treballar i també mixtes. Molts d'aquests vehicles es poden camperitzar. Què passa? Que aquests vehicles, les empreses com a tal, tenen exempció de l'impost. Però tenen una diferència, que és que aquests vehicles tenen el doble d'inspeccions tècniques de vehicles, el doble d'ITBs, normalment tenen també les assegurances més altes i tenen una limitació de velocitat a 100 km. I això afectaria vehicles que a la pràctica són camperitzables. I de l'altra banda ens trobem el que en diem vehicles d'oci, que són vehicles turismes, els cotxes que nosaltres utilitzem cada dia com a particulars, i els vehicles autocaravana. Aquests dos vehicles tenen menys ITB, sabem que la primera ITB comença als 4 anys, tenen les assegurances normalment més econòmiques i tenim unes velocitats màximes de 120 km/h, el que ens beneficia. Però aquestes categories estan sotmeses en aquest impost de matriculació. Aquest impost, com que va segons el nivell d'emissions, té
4 tipus. El primer tipus són vehicles que tinguin menys de 120 grams d'emissions. Aquests estan al 0%, per tant estan exempts. Els vehicles que estiguin entre els 120 i els 160 grams estan al 4,75% d'impost. Els vehicles entre 160 i 200 grams al 9,75%. I els vehicles que emetin més de 200 grams d'emissions paguen actualment un 14,75%. Aquests imposts, a més, tenen unes variabilitats a l'estat espanyol en funció de la comunitat autònoma. Per exemple, les Illes Canàries el tenen un 1% més baix, tots els tipus, i el cas de Catalunya, València, Illes Balears, el tram més alt el tenim al 16%. Per tant, el tenim una mica més alt que la resta de l'estat. Com he comentat, per tant, l'impost com a tal no canvia. El que ha canviat és el sistema de càlcul d'emissions. Llavors, els motors majoritàriament utilitzats en vehicles camper, en autocaravanes i furgonetes de les que utilitzem d'aquest tipus, fins a dia d'avui tenien unes emissions que estaven per sota dels 200 grams, aproximadament 190, 195, 197. Això ens donava que estàvem a dins del tipus fiscal mitjà, el 9,75. Actualment, amb el nou càlcul d'emissions, totes passen de molt llarg als 200 grams, tots els motors. Per tant, tots estaran en el tipus més alt, en el cas de Catalunya, el 16%. Quina altra particularitat tenim? Els vehicles autocaravana, i aquí són només autocaravana, no els turismes, tenen una bonificació d'aquest impost del 30%. I això és el que fa que l'aplicació final de l'impost no sigui del 16, sinó de l'11,2. Per tant, el canvi que tenim és passem, sobretot, majoritàriament en vehicles furgonetes camper, del 6,8% al 11,2%. I aquesta és l'aplicació que veurem a partir de l'any vinent. Què provocarà això? Provocarà que molts vehicles que arribin durant aquest any, si la fitxa tècnica està emesa durant l'any 2020, puguem seguir tenint l'impost en el nivell anterior, en el nivell del 6,8%. Però a partir de l'1 de gener 2021 aquest impost pugi. Què pot fer que modifiqui aquesta situació? Diferents elements. Una modificació podria ser que el govern decidís una altra moratòria, per tant ampliar durant uns mesos o un any més la moratòria de l'aplicació d'aquesta pujada fiscal, o que hi hagués un canvi en el sistema tributari i que, per tant, aquest impost passés a calcular-se diferent o les emissions s'apliquessin d'una altra manera. A dia d'avui això no es contempla perquè no hi ha cap projecte de llei sobre la taula del Govern i del Ministeri d'Indústria que vagi en aquesta línia. Per tant, és bo que informem a tots els clients, a tots els potencials compradors i usuaris, que sapigueu com impactaran els impostos a nivell de tot l'estat espanyol en els vehicles camper. Moltes gràcies.